Europa, un continent unit on creiem en el benestar comú per damunt de qualsevol bandera. Ací tot el món és respectat sense importar d'on vinga. Vivim sense violència, sense injustícia, sense desigualtats. I el més important, cuidem el nostre planeta perquè ens importa més el canvi climàtic que el poder de les multinacionals. Imaginar la millor Europa possible no farà que Europa canviï, però el teu vot sí. Vota Compromís per Europa.